Fa 20 anys pràcticament no hi havia connexió Barcelona-Girona. En aquest moment podem des de retransmetre tesis doctorals, fer televisió en directe, fer streamings. Jo treballava al Centre de Càlcul de la Universitat de Barcelona i l'ordinador, que en aquell moment era un superordinador, el 3090, va ser el nucli en el que es va fundar el CESCA. O sigui, a nivell personal fa 20 anys que tinc relació amb el CESCA. El CESCA ha satisfet de les necessitats computacionals que tenim molts dels grups que treballem en química teòrica i computacional aquí a Catalunya. De fet, ara, els tests que estem corrent ara, els correm al CESCA perquè és la màquina que és pràcticament idèntica a la que hi ha a ESA. De fet, és una mica millor que la que hi ha a ESA Vilafranca del Castillo, que és on el sistema acabarà corrent. I ara sabem que si necessitem més recursos de càlcul per projectes que fem per d'altres clients, podem anar al CESCA, contractar-los. I som conscients que el CESCA no és només supercomputació, sinó que té al seu abast o dona servei a altres possibles usos. Per exemple, hi ha repositoris, com poden ser els de tesis doctorals o els de Recercat, per exemple, però també és un lloc on s'ha estat treballant en temes ja d'administració electrònica, de seguretat electrònica, de temes que avui en dia són totalment candents. És a dir, el CESCA, una mica per dir-ho així, forma part de la nostra vida diària com a investigadors i com a professors d'universitat. Aquí fem molta simulació, simulació d'impacte, simulació estructural de deformació de carrosseries, de deformació de peces de plàstic, simulació de càlcul fluidodinàmic. Gràcies al supercàlculus podem desenvolupar noves solucions de computació en diferents àmbits amb uns recursos de hardware que fins ara no teníem. Una de les coses que valorem és que gràcies als recursos que té el CESCA, que s'han ampliat recentment, tenim molta flexibilitat a l'hora d'accedir a aquests recursos. Vol dir que si en un moment donat hem necessitat més capacitat, l'hem tingut, i en d'altres moments no estem utilitzant tota la capacitat que nosaltres havíem dimensionat. El Supercàlculus és un projecte financiat pel CDTI, on hi participen IDIADA i 3 empreses més, una empresa de l'àmbit d'aeronàutica, que és Aernova, una multinacional de software de simulació, que és ESI Group, i després una PIME catalana, puntera amb el sector de les TIC, que és Compass, juntament amb 2 centres de recerca més que també participen en el projecte, que una és la Universitat de Girona, el grup AMADE de la Universitat de Girona, i l'altre és la Universitat Carlos III. Tots accedim al CESCA a través de l'ANELLA, tots tenim accés i tots calculem en allà. Hem estat conscients de l'increment, de l'enorme increment de les facilitats computacionals que ens pot proporcionar el CESCA i, òbviament, això ha repercutit en la qualitat del treball que nosaltres estem fent. La possibilitat de dur a terme estudis de química quàntica, essencialment, d'alt nivell, i, per tant, assolir una descripció químicament molt més acurada. El nostre grup fa diferents tipus de càlculs i ens centrem en aquells que fem càlculs més intensius, en els que utilitzem més quotidianament. Normalment intentem tindre els nostres recursos propis. Però, de vegades, per assolir un cert problema o pel que sigui, ens interessa ampliar i utilitzar nous mètodes que habitualment no utilitzem, i això moltes vegades porta a tindre també una certa infraestructura informàtica. Per exemple, aquesta màquina que utilitzem al CESCA, al Pirineus, té molta més memòria i està molt més adaptada a fer càlculs quàntics, mentre que nosaltres normalment no els fem, aquests càlculs no els fem tan habitualment. Gaia és una missió bastant complicada, tant des del punt de vista del propi satèl·lit. És un satèl·lit que té unes especificacions molt exigents, però a més hi ha 2 desafiaments: fer el satèl·lit, i el segon desafiament és tractar les dades. Estem parlant d'observacions de 1.000 milions d'estrelles i, clar, de seguida, quan comences amb aquest número, de seguida es veu que ja la cosa comença a créixer, no? El seu objectiu és fer un mapa tridimensional de la nostra galàxia. Farà un mapa tridimensional de les estrelles, és a dir, les posicionarà no només en el cel, sinó en distància, i amb això farem el primer mapa tridimensional a gran escala de la nostra galàxia. La necessitat de supercomputació per convertir les dades en brut en dades científiques és enorme. L'estimació és de 20 a 10 a 21 flops, operacions de coma flotant, que és una animalada. Aleshores, el tractament d'aquestes dades
s'encarregarà un consorci europeu format per diversos centres de càlculs i centres científics que van de la mà els uns dels altres, i a Barcelona nosaltres, el CESCA, som l'aportació espanyola en aquest consorci europeu de reducció de dades. Per mi el disseny de fàrmacs és una mena d'art, en el sentit que has de ser capaç de construir una nova entitat química amb una distribució de grups funcionals que li permeti interaccionar amb una diana i d'aquesta manera modular l'activitat o una determinada patologia. O sigui, partint de zero, tenim el nostre coneixement químic aplicat amb les eines de supercomputació per poder arribar a dissenyar nous compostos que siguin terapèuticament beneficiosos. La plataforma que ofereix el CESCA és molt important perquè el CESCA ens dona un ventall de possibilitats tant en hardware com en el software, en el programari, que estem al mateix nivell que una empresa farmacèutica, utilitzant un programari que si l'haguéssim de comprar cada un dels grups individualment seria extremadament car i que és el que utilitzen més habitualment les empreses farmacèutiques. Ens permet comparar, per exemple, els nostres mètodes amb els mètodes que utilitza la major part de la gent que fa disseny de fàrmacs en la indústria farmacèutica. Sí, tot això comporta un ventall molt divers, tant de programari com de recursos de computació, i essencialment gràcies a aquesta diversitat de supercomputació que ens ofereix el CESCA podem, diguem-ne, atacar el disseny de fàrmacs des de diverses perspectives. Els repositoris a vegades són una cosa d'aquelles que forma part del paisatge. No t'adones que hi és, perquè la dones per suposada, però que jo crec que si no hi fossin seria quan les trobaríem a faltar. Per tant, que hi pugui haver les tesis, que al final és el treball d'una persona durant molts anys depositades i fàcil d'accés, les pot arribar a fer útils, perquè si les tenim només en paper no les utilitzarem pas. El recurs de repositoris del CESCA ens permet fer ús de les tesis, o sigui, consultar tesis que hem de ser conscients que les tesis normalment no són publicades com un llibre, que anem a una llibreria, la podem recuperar o agafem un PDF i ens el podem baixar. Per tant, estan dipositades en el CESCA, podem consultar quin és el contingut, baixar-nos tota aquella part que a nosaltres ens interessa, i en aquest cas concret la meva va ser dipositada en el CESCA. Qualsevol persona interessada en la meva tesi, jo mateix li passo l'enllaç a la plataforma de repositoris del CESCA i aquella persona pot consultar després per qualsevol dubte o qualsevol cosa em té a l'abast en aquest sentit. La Universitat de Girona no seria el que és si en el seu moment l'anella científica no hagués apostat per grans velocitats de comunicació. A l'Institut de Química Computacional tenim diversos membres que van fer la tesi aquí, però en aquest moment estan fent recerca en altres països del món. Concretament, hi va haver una petició per part d'una exdoctora de l'IQC des de la UCLA, la Universitat de Califòrnia a Los Angeles, que li interessava, no només per interès científic, sinó també per amistat, poder seguir la tesi d'en Ferran, amb la qual cosa ens varen plantejar el fet de poder fer un streaming de la tesi. Gràcies al CESCA i l'anella científica i la comunicació pròpiament de les possibilitats de velocitat de la xarxa es va poder fer i es va poder fer amb èxit. Vàrem arribar a un pic de gent que l'estava seguint de 30 persones, un èxit. També vàrem ser pioners en aquest sentit a la Universitat de Girona. Cap altra tesi fins al moment havia estat retransmesa via streaming. I aquesta comunicació ens ha permès aquesta recerca portar-la arreu del món. Aquest vídeo en aquest moment es pot recuperar per part de qualsevol persona i poder veure la defensa de la tesi. L'anella científica és crítica per Gaia, però jo diria que és crítica pel dia a dia. Alguna vegada que no hem tingut comunicacions, no perquè no caigués l'anella, sinó per algun problema intern, són dies que et quedes així de braços creuats i no saps què fer. I a més l'anella científica s'ha anat actualitzant i mantenint al dia durant molts anys i això es nota. En el cas particular de Gaia, per exemple, ens passa sovint que generem un gran volum de dades. Abans d'ahir mateix vam acabar la generació d'una simulació que eren 600 gigabytes de dades, mig terabyte, i que hem d'enviar a Ginebra perquè allà la facin servir. Amb l'anella científica això és viable i ràpid, es pot fer en un plaç molt breu. I hem fet proves de transferència amb l'anella científica que han donat molt bon resultat. L'administració electrònica acabarà sent molt important, ha de ser molt important per estalviar-nos tot el que pugui ser, diguem-ne, presentar papers des d'un
electrònicament i evitar-nos haver d'imprimir, enviar per correu, etc. Tot això, evidentment, serà un gran ajut. Ara utilitzarem la plataforma compartida de votació electrònica per la votació de director, per les eleccions de director del nostre institut. Esperem que això farà la votació molt més pràctica, perquè permetrà que gent, per exemple, que estigui d'estada o que té molts compromisos i té dificultats per atendre una votació, diguéssim, personal, doncs podrà votar en un termini més llarg, durant una setmana, ho podrà fer des de casa seva, fins i tot, o si està d'estar estranger també ho podrà fer. Nosaltres realment som molt favorables a implementar aquest tipus d'accions i, a més, crec que el fet que ho faci el CESCA ens dona també una mica de garantia, no? Complementar no només les tasques de recerca pròpies del grup amb activitats formatives desenvolupades bé dintre del marc de les universitats o dintre del marc d'institucions com el CESCA és fonamental sobretot pel jovent que vol formar-se en aquest camp. El CESCA organitza regularment cursos de formació en Gaussian, en el paquet de software de Schrödinger, en el MOE, i això ho aprofiten molt els nostres alumnes per adquirir expertesa en aquests software concrets. Hem après. Nosaltres de formació, el grup original, érem tots astrònoms. Aquest grup s'ha anat incrementant amb enginyers, informàtics bàsicament, i naturalment hem tingut que aprendre bastantes coses sobre supercomputació, sobre bases de dades, sobre transferència de dades. Llavors amb el CESCA hem tingut una bona relació i de fet comptem amb el suport de part de gent del CESCA pel desenvolupament de les nostres eines. Per tant, sí, hem necessitat aprendre i hem après bastant a partir de la col·laboració amb el CESCA. No ens imaginem un futur en què no hi hagi un servei com el CESCA. Cada cop que el CESCA ha millorat les màquines, nosaltres hem guanyat amb eficiència. Tota aquesta infraestructura tecnològica de supercomputació no hauríem assolit, diguem-ne, les fites que hem pogut obtenir fins ara. I la col·laboració entre el CESCA i el nostre propi grup de recerca està garantitzat. Quan vam començar el projecte Gaia, 1 terabyte d'informació ens semblava una animalada i semblava que és una cosa d'aquelles que no ompliràs mai. Avui amb el CESCA ja treballem no amb un, sinó diversos terabytes d'informació i seguirem demanant més. Potser després ja no demanem 10 o 20 o 30, sinó demanem 100 o 1.000 i ja passarem al petabyte. Pot ser de gran ajuda perquè el nostre grup i el nostre Institut de Química Computacional i altres entorns investigadors puguin progressar moltíssim en aquest món tan complex que vivim avui.